Hola, bona tarda a totes. La proposta per aquests dies meva és de fer una mica d'exercici, fer una mica de pilates. Agafeu una tovallola, la dobleu pel mig i feu una empunyó. Aleshores, a continuació, ensenyarem a treballar l'esquena i ensenyarem a la paret. Apoyarem bé tot el cap, l'abdomen, les escàpules i pujarem els braços al nivell del pit. Pressionarem i baixarem lentament, vèrtebra a vèrtebra, fins a arribar al terra. Exhalem. Inhala, tornes a pujar. Jo ho faré dues vegades i vosaltres ho podeu fer 8 vegades cada exercici. Inhala. Exhala. Molt bé. I canviarem. Ens anirem a seure al terra, que estem apoyades amb un armari, amb una paret. Ens separem una mica, els peus oberts, i des d'aquí apoyem bé, i inhala, i exhala, i tornes. Tornem a fer. Inhala, exhala. Més avançant. Ens enganxem bé al terra, agafem aire i el traiem. Per la boca, recordeu. Tornes a agafar aire i el treus per la boca. Molt bé. A continuació, ens estirarem al terra, boca amunt, i començarem a fer abdominals. Ens posarem en posició de taula, passarem la tovallola darrere dels genolls i agafarem l'aire i ens anirem enrere, retendrem, inhala, treus. Molt bé, canvi. Baixem i si podem pujarem amb un roll-up. Tornem a baixar i canviarem. Pujarem les dues cames i farem les estisores. Passarem per darrere la tovallola i pressionarem cap a davant. Inhala, inhala, exhala, exhala, canvi. Inhala, inhala, exhala, exhala. Inhala, inhala, exhala, exhala. Molt bé. Tornem. Recordeu que us fa mal la cervical, sempre podeu fer tots els exercicis, els podeu fer amb la tovallola a darrere el clatell, per exemple aquest. Podem fer-lo així. I qui pugui el pot fer separat. Molt bé. A continuació, canviarem. Ens estirarem de cantó. Vosaltres estireu, us apoyeu sobre la mà, aquí, i puxem la cama i baixem en ple. Puxes, baixes, puxes, baixes, i canvi. Passem la cama per sobre, i puxem la del terra. Puxa, baixa i canvia. Circles. Fem dos circles cap a davant. Fem dos circles cap a darrere. I fem el mateix cap a l'altra banda. Jo no ho faré. Molt bé. I posem la cama. Apoyem les palmes de les mans. I puxem com si fos la mitja cobra, i baixem. Tornem a pujar, i baixem. I ara apoyem les palmes de les mans, apoyem els genolls, i ens anem a seure sobre els talons. Molt bé, i a continuació,
Duple de dos peus. I puxem vèrtebra a vèrtebra. Passem altra vegada al principi de la colxoneta. I tornarem a baixar rodó. Peus amb pilates. I tornem a puxar. Separem els braços. Inhalem. I exhalem. I per avui ja està. Fins el proper dia, que us posarem els deures. Que vagi molt bé. Gràcies a totes i ja em direu si us agrada. Porteu-se bé.